Els beneficis de la mobilitat sostenible són poder reduir les emissions de CO2, tenir cotxes que consumeixin i emiteixin menys i augmentar les autonomies de les bateries al màxim possible i poder-les reciclar i reutilitzar. Els beneficis de la mobilitat sostenible és que tindrem menys sorolls a les ciutats, hi haurà menys contaminació i tothom estarà més tranquil a l'hora de viure i compartir amb els cotxes. Hem de fer que el vehicle elèctric, que cada cop és una realitat més ferma i assentada, un exemple clar és l'Expo Elèctrica en la qual ens trobem, doncs sigui part d'aquesta solució de futur, fent que el vehicle elèctric no només s'estableixi com un element de desplaçament, sinó podem utilitzar l'energia que es pot quedar emmagatzemada en les bateries d'aquests vehicles per altres funcions, bé sigui donar suport a la xarxa principal, bé sigui, per exemple, poder alimentar petites càrregues, una casa, o fins i tot portant-ho a l'extrem, com l'experiència que estem vivint avui dia aquí a l'Expo Elèctric, alimentant una fira sencera.